Bona nit. Les dones volen ser les protagonistes de la seva vida sexual. Més enllà del fenomen de les joguines eròtiques, s'estan trencant tabús sobre la sexualitat i les noves generacions parlen obertament i sense complexes de plaer, d'orgasme i de masturbació femenina. Hi ha qui assegura que estem davant d'una nova revolució sexual. Però en què consisteix aquesta revolució? Alliberarà realment les dones? I els homes, quin paper juguem en tot això? Quina educació sexual tenim? I també parlarem avui de la prostitució, si l'hem d'abolir o l'hem de legalitzar, com alguns països. Avui, a Televisió Espanyola a Catalunya, la nova revolució sexual. Obrim fil. Carla Lledó, bona nit. Vivim una revolució, una nova revolució sexual? Estem visquent i donant una benvinguda a la llibertat sexual. Però des de quan? Ara, és nou això? Aviam, és que lo de la revolució, diria que revolució segons l'edat. Tots hem viscut certa revolució. Als anys 60, allò d'anar nusos i tots junts, tots plegats, ja era una revolució. Però, mica en mica, gràcies a aquest empoderament de la dona i que s'han començat a trencar certs tabús... Estem en un altre punt. Estem en un altre punt, però el de la dona. Màrius Carol, els homes estem passant a ser una mica secundaris. Bueno, una curiositat zoològica que no tenim massa futur, que vols que et digui. Nosaltres no tenim cap revolució. Nosaltres estem a la trinxera absolutament esverats, pensant en el que ens ve. Però zoològic, has dit? Zoològica, sí. T'imagines allò que en deien abans, el Parque de les Fieres, ara que treuen els dofins, posarà tot aquell espai, suposo que ens hi posaran. Estel Soler, gràcies per seguir. Parlem quantificant, encara que sigui molt absurd. Jo què sé, ara les dones tenen més orgasmes que fa 10 anys, per exemple? Jo et dic un sí rotund. Sí? Sí, les dones s'han fet amos del seu propi sexe. Abans tot era coit-cèntric, per tant, manaven els homes i tot el que feien tenia a veure amb el coit i amb el posar el seu membre dins d'un genitals. Les dones s'estiraven en un llit i poques eren les que gosaven reivindicar un altre tipus de sexe. Ara no és així. Jo vull pensar que... Sí, vull desitjar que poques dones segueixen amb aquesta tònica, no? I que estem lluitant contra això. Tenim amb Toni Bolinches. Tu fa molts anys que et dediques a la sexualitat com a psicòleg. Sí. Els catalans ho fem suficientment o ho fem poc, el sexe? Aviam, no hi ha una diferència sociològica en funció de les diferents regions o països. Sí. Ara els catalans en aquests moments sí, afectats per la pandèmia, naturalment estem amb hores baixes, perquè la pandèmia és una inhibició del desig. Tens ansietat, tens angoixa, tens hipocòndria, per tant, la libido no està massa alta. Deixem-ho aquí de moment. Tenim més hores, tenim més temps. Sí, però... El teletreball obre noves fonts. Més temps ansiogen. Curiosament, la sexualitat ha baixat, excepte la sexualitat cibernètica. Les persones, parelles que no estan junts, aquests sí que han recuperat el desig, però les persones que estan juntes estan agobiades per una situació ansiògena que, a més, genera un problema nou, que és que la diferència de criteri de com gestionar la pandèmia. I si la teva dona vol sortir de casa i tu et vols quedar a casa, teniu un nou motiu de conflicte. No és un bon moment per la sexualitat. Val, d'acord. Això ens anima. Gràcies, Bolinches. Anna Boades, què ens diuen, sisplau? Amb aquest titular que ens acaben de donar, bona nit. Anem a parlar més de sexe perquè la nit està molt calenta. Bé, tot el que té relació amb la sexualitat femenina ha estat envoltat sempre d'un gran misteri. La bretxa entre homes i dones també arriba al llit. Es coneix com a bretxa orgàsmica i molta atenció respon a la diferència que hi ha entre homes i dones en relació al nombre d'orgasmes que tenen quan fan sexe. Un estudi, de fet, demostra clarament que les dones heterosexuals són de lluny les més perjudicades. Només un 65% de les vegades que tenen sexe arriben al clímax. En canvi, el 95% dels homes heterosexuals arriben a l'orgasme sempre. El 8 d'agost és el Dia Internacional de l'Orgasme Femení, però què s'ha de celebrar en concret aquest dia?
Potser, per aquest motiu, pràcticament totes les dones saben què és un succionador de clítoris. Home, suposo que es para estimular el clítoris. Me lo han regalado hace poco para mi cumpleaños. Lo que a mí me han dicho es que es maravilloso. Hi ha una que se l'ha trencat i se l'ha tornat a comprar. A Europa, durant l'últim any, la venda d'aquesta joguina ha crescut un 34% i a Espanya, atenció, un 200%. Per cert, el confinament va disparar les vendes de joguines sexuals, però els catalans sabem què ens agrada realment en qüestió de sexe? Ens atrevim a expressar-ho obertament o ens falta educació sexual? A la televisió pública danesa, per exemple, saben que parlar de sexe és necessari i ho fan sense embuts i sense complexos. Og her har vi sluttresultatet. Det finnes det ingen regel på. Hvis puppene ikke blir så store, som hos hun her, trengs egentlig ingen BH. Og det første stedet på kroppen der vellsåret omvandles til terminalår er tissen. Estem molt lluny encara de veure imatges com aquestes a la televisió del nostre país, Xavier? No ho sé, no sé si... Més val que estiguem una mica lluny. Tenim a Laila Pilgren, fundadora de Sex Academy. Bona nit, gràcies. Bona nit. I tenim a Raquel Ribarrosi, il·lustradora i activista feminista. Gràcies per ser amb nosaltres. Gràcies per convidar. Aquí ens estàvem preguntant si hi havia una certa revolució nova o no. No sé què et sembla. Lo que hay es más comunicación, afortunadamente. Más comunicación. Ya que estamos aquí, más comunicación, más poder de llegar hacia la gente. Sí. Porque si hace 20 años a lo mejor eras sexólogo y estabas en tu clínica, en tu consulta, pues ahí se quedaba todo. Pero hoy en día, afortunadamente, pues podemos comunicarnos muchísimo más. Estamos en redes y las redes llegan a todos sitios. Tu tens Sex Academy. Sex Academy. Sí. I què és, una acadèmia de sexe? Sí. Sí. Sí, ni trampa ni cartón. Hi ha gent que hi va a una acadèmia a aprendre coses, que els ensenyeu coses. Sí, claro. I les dones, quines són les seves preferències? Sí, se puede decir. Sí, home, clar, naturalment, home. Crec que sí, no sé. Tenemos una distinción muy grande entre los talleres que nos piden las mujeres, que vienen a ser talleres muy prácticos, de prácticas sexuales concretas. ¿Cuáles? Taller de felación, puede ser uno de los más demandados. ¿De felación? Sí. Pero esto no es muy revolucionario que digamos, ¿no? La revolución sería enseñarle a las mujeres que disfruten de esa felación. Ya. Entonces, la primera directriz que damos en los talleres es, ¿te apetece? Sí. Pues te vamos a ayudar. Si tienes algún inconveniente con los olores o con otro tipo de detalles o te cansas o no sé qué, pues vamos a ayudarte. Ahora, la premisa tiene que ser que a ti te apetezca porque tú disfrutas de esa felación. ¿Y los hombres? ¿Los hombres? ¿Vienen hombres a la escuela? Sí, y tan. Pero tiran más hacia talleres de seducción para aprender a seducir. A seducir. Porque yo creo que se piensan que lo que viene luego ya saben hacerlo. Ya. Problemes. Però sí, escolteu. D'acord. Sí, o sea, ellos lo que quieren es seducir. Per què rius tant, aviam? No, és que realment així es pensen, que saben molt més del que en realitat a nosaltres ens interessa. Però és curiós perquè... No, aviam, un moment, anem per parts. Si les dones aprenen a fer fel·lacions i els homes a seduir, doncs és un... Jo trobo que és un mecanisme... No està malament, això. Falten cosetes. No, perquè nosaltres no seduïm. De vegades no ens cal potser que ens seduïu vosaltres. Nosaltres ja seduïm. Perquè trobo que és molt important la vessant que nosaltres anem al Sex Academy a preguntar, escolta, com es fa una fel·lació, per què no hi van ells també a preguntar, escolta, com podem donar més plaer a la dona? Total, per lligar jo ja decideixo si vull lligar o no. Pero es que en el mismo momento que sacamos el taller de felaciones, sacamos el taller de cunilingus. ¿Y cuántos van a apuntar? No s'apunta nadie. El de cunilingus. És que, perdoneu. Aviam, què passa aquí? La revolució seria... Per fer bé la fel·lació només es necessita afició. O sigui, la dona que ho fa perquè vol
perquè li agrada, la fa bé. Per una raó, perquè el que fa gaudir l'altre és el gaudi sinèrgic. Si jo quan estic fent una cosa l'estic gaudint, el que l'està rebent és molt difícil que no l'estigui gaudint. Por supuesto que la actitud es importante. Aquí hem d'aplicar les 4 pautes, no per la fal·lació, no pel cunilingus, sinó per qualsevol comportament sexual, les 4 pautes de sexe savi. Fes tot el que vulguis, no facis res que no vulguis, fes-ho sempre des del desig previ i d'acord amb la teva escala de valors sexuals. Aquest ha de ser el paradigma d'una sexualitat gratificant. Pero es que ahí ya has dado con un tema importante, que es el haz lo que te apetezca hacer. Claro. Pero no nos han enseñado a decir que no nos han enseñado a comunicar lo que nos gusta, porque ni siquiera nos han enseñado a autoconocernos. Entonces, ahí tienes que tirar como muy para atrás primero. Raquel Ribarrossi, ja veus, fal·lació sí, cunilinguis no. Molt malament, això. Jo diria que des de la vostra perspectiva Jo ho atribueixo a un parell de coses. No és molt òptim, no? No gaire òptim, no és gaire òptim. De fet, fa una mica de mal, inclús, a vegades. Però jo crec que un dels punts importants aquí és una por terrible fer el ridícul, no? I estar en un espai entre tios i entre tio i tio, veure que l'altre no ho està fent bé i tot això. Les noies tendim a ser molt més el que se'n diu la sororitat, no? Allò de veure'ns vulnerables. Em fa l'efecte que som una mica més així, o pel que sigui ens han educat més des d'aquest cantó més emocional. Llavors, veure'ns fer el ridícul en un moment fent l'exercici de la fal·lació, acabarem totes descollonades de la risa i vas que xutes. I surts del taller fent amigues, no? I crec que amb els nois hi ha d'haver un sentit del ridícul molt concret, no? Es que eso es lo que pasa, que el hombre tiene como esta carga de se supone que ya sabe todo, se supone que sabe hasta la dirección de todos los sitios y sabe llegar sin preguntar nunca. Y pues lo mismo con la sexualidad. No necesita tom-tom, ¿no? Él te lleva. Yo no pregunto, yo sé llegar. No és tan així. O sigui, les dues últimes generacions s'ha produït un canvi substancial. Des que les dones us heu empoderat, els homes comencen a tenir por al desenvolupament sexual i sentiment d'incompetència. És més, curiosament, saps quins homes fan millor el cunilingus? Els que perden confiança en la seva capacitat coital. Els homes que comencen a no funcionar amb el coit, o sigui, volen compensar d'una altra manera la dona. I per això la dada que heu donat abans, que les dones només arriben al 65% a l'orgasme, es refereix a l'orgasme coital, perquè a l'orgasme clitòric el 99%... Estel està dient que sí. El 99% de les dones arriben. Estel. No, a mi m'ha preocupat perquè crec que l'afirmació de que les dones vulguin fer tallers de fal·lacions em remet a pensar en un error que hem caigut històricament les dones i que estem començant a trencar, que és complaure l'home. Aleshores, segur que hi ha dones que... Però per què no heu de complaure l'home? I, en canvi, enteneu que l'home us ha de complaure? No, un moment. L'home el podem complaure si hi ha una relació de respecte i ens ve de gust. El problema és quan anul·les el teu desig, com passa moltíssimes vegades, allò que tu estàs desitjant, i la base de tot això és l'educació sexual, perquè algú, ara no recordo, ha dit bé, l'important és que fem el que vulguem, però el que ens ve de gust. Però el que ens ve de gust també ve relacionat per com ens hem educat sexualment. Jo com sé que això em ve de gust? Hi ha molts tabús. Jo puc, no sé, puc tenir vergonya, fins i tot en la meva intimitat, de reconèixer que una cosa em ve de gust, perquè com a dona allò no s'atribueix a que m'hagi de pertànyer a sentir desig amb això. Però sentint-te parlar, jo diria, no hi ha cap revolució, perquè tu estàs parlant molt d'inhibicions, d'inseguretat, de... No, justament el que estava dient és que no sé si podem ser 100% optimistes, o sigui, que m'alegro que aquestes dones estiguin volent anar a fer tallers de fal·lacions, però no sé si darrere segueix havent-hi la voluntat, malgrat que elles vulguin fer-ho, de complaure l'home i de quedar bé amb una cosa que sabem que als homes us agrada molt i la valoreu molt. Saps el que et vull dir? Sí, ara et segueixo. Raquel, Lola Vendetta. Sí. És a dir, tu el teu empoderament és a través d'un dels teus personatges. Sí. Que, a més, un personatge que té una katana. Sí, va començar així una mica bèstia. Explica'ns això. Però és que, clar, és molt bèstia. Venir a parlar de sexualitat i ara parlar que el personatge tallava caps, perquè sembla que vagi lligat i no es fera. El Freud et diria que té una relació directa. Ja, això sí. I, a més, l'objecte fàl·lic, no? Bueno.
el tema va ser que jo vaig començar d'una manera molt visceral. Les coses que em molestaven, que em passaven pel carrer i com a noia de 22 anys, i de 30, les començava a desfogar en els dibuixos. I els tios que em trobava jo pel carrer que em violentaven i cara a cara no sentia la valentia, la valentia és que em cagava de por i no m'hi podia tornar, diguem-ne, arribava a casa i dibuixava amb una vinyeta i sang i fetge, no? I així és com ha començat el personatge, però ha evolucionat molt, des de llavors. Ha penjat la katana, ha fet tot un discurs al voltant de la violència, de la cultura de la violència que vivim, no? La Lola veu els personatges una mica com els homes com uns permanents i obsessius seductors pesadíssims. No, no tots els homes. És que, clar, és aquesta la frase. No tots els homes. El que passa és que hi ha un tant per cent... És aquella frase de fa més soroll un arbre caient que 1000 creixent, no? I hi ha un tant per cent d'homes que ha de ser reduït i cada cop més, que molesta pel carrer i intimida i pressiona i disfruta d'aquesta jerarquia de poder, no? Suposada superioritat. Clar, i és contra aquest grup en concret que ella lluita, no? Perquè ella i jo, totes nosaltres, ens hem vist violentades i hem vist amigues violentades i que et vas fent gran i veus les teves germanes petites violentades. En quin moment hi ha aquesta situació? En quin moment comença? Mira, jo la primera vegada que vaig tenir una situació d'aquestes tenia 5 anys. Estava a la valla de l'escola, jugant, i va parar un senyor a la carretera i es va començar a fer una palla davant nostra i jo tenia 5 anys. I jo en aquell moment no entenia res. Jo vaig arribar a casa i li vaig dir: mama, ha parat un senyor fent pipi cap amunt de color blanc a la valla del col·le. I a mi, si no m'arriben a explicar, o no li arribo a veure jo la cara de la meva mare de... Jo no m'hauria entrat de res. A situacions més quotidianes, però no, aquesta és d'una violentació. Són quotidianes. Però sí, el fort és que són quotidianes. És el que va passar fa uns anys, fa un parell d'anys, em sembla, amb el Me Too, que totes vam començar a parlar a través de Twitter i vam començar a explicar tot el que ens havia passat. I qui no li ha passat això s'ha trobat un noi que el perseguia també per Barcelona, és que totes les que estem aquí podem explicar una història. I el fort, que ens va impressionar totes amb el Me Too, és que havies d'explicar la teva primera història. I veies edats que deies, és que no ha de passar cap edat, però és que era la Carla està dient que sí, que sí, que sí. Jo dic que sí perquè és que realment és així. O sigui, malauradament, totes hem tingut en algun moment determinat de la nostra vida alguna situació d'aquestes, no? Jo ara comentaves el de l'escola, però al cinema, jo no sé si us havia passat alguna vegada, estar amb les amigues i tot just a la filera al final, havent un home i mirant, no? I ell practicant la seva pròpia fal·lació i dius, escolta, fins aquí. Pròpia fal·lació? Pròpia fal·lació, has dit? No, correcte, no. No t'ho dic. Molta flexibilitat. No t'ho dic per dir. La Cher Hyde, que jo vaig entrevistar fa 30 i tants anys, una de les coses assombroses és que un dels desitjos de molts homes era l'autofal·lació. S'ha d'estar molt en forma. T'has de treure unes costelletes. Bueno, t'has de treure unes costelletes i sobretot has de fer molts abdominals, perquè si no... I per això deia, carai... Exacte, hagués estat bé, però no era el cas. Però tot i així, és un meló que si el tallem dona per molt, perquè la comunicació és fonamental. Aquesta educació, d'on surt, no? Perquè tu deies, ara vaig arribar a casa i a la meva mare li vaig explicar, no? Sí. I és com afrontes a casa, jo soc mare, i és com afrontes també... Sí, pero ese es yo, porque tengo un ámbito en el cual las amigas de mi hija y los amigos de mi hijo y amigas, etcétera, saben que pueden venir a hablar conmigo. Y por suerte o por desgracia, vienen a hablar conmigo. Y te tenen de referència. En vez de ir a sus padres. Exacte, però perquè... Y aquí está el problema. Si esos padres o madres no recogen esos comentarios de sus hijos y hijas, sobre todo, de lo que les ha pasado... Però estem parlant de paratges realment... Això és a diari. Primer, de delinqüència i segon, d'una agressió sexual i personal brutal. És que el consum de la pornografia... Diguem-ne, tú dices que es muy frecuente. Sí. A mí me cuesta creer que sea tan frecuente. Perquè tu ets una bona persona, però... Exacte. M'entens? Saps què passa? Que ja la sexualitat segueix sent el gran tabú de la nostra societat. I molts nens i nenes no han creat una clau de relació amb els pares amb la confiança suficient
com per parlar de sexe. Permeteu-me, mireu, l'Anna Boades ha sortit, com fan moltes vegades, s'escapa, se'n va, i pregunta sobre joguines sexuals. Vostè sabria dir-me què és això? Això? Sí, per mesurar la temperatura. Així, no? Sí. Què diria? Ho és o no? No ben bé. Un mando? És un aparell que utilitzen les dones. Home, suposo que és per estimular el clítoris, no ho sé. És una joguina eròtica la més venuda al món sencer. Ah, caram. Un Satisfyer. Sí, un Satisfyer. Veig que el coneixem, eh? Sí. Sí, un Satisfyer. Un Super Satisfyer. Me lo han regalado hace poco para mi cumpleaños. Vostè sabia el que era? No. Com el coneixes? Qui te n'ha parlat? Hablan más de lo que realmente es. Les teves amigues el tenen? Sí, més d'una. Lo que a mí me han dicho es que es maravilloso. Hi ha una que se l'ha trencat i se l'ha tornat a comprar. Tu utilitzes joguines sexuals? No soc usuària, ja et dic, però bueno, tinc interès. Si me'l regales, me'l quedo i el provo. Me'l van regalar, però la veritat és que no... I li agrada més les coses convencionals? Naturals, sí. ¿A ti te da más placer el sexo convencional? Sí, totalmente. Prefereixo el sexe en companyia 1000 vegades, sí. ¿Y crees que las mujeres nos hemos ya liberado o hay mucho tabú en relación al sexo todavía? No, todavía hay un poco de tabú. Ens hem alliberat molt. Jo crec que hi ha molt de camí a fer, encara. Déu-n'hi-do. De quan érem nosaltres joves. Tu has tingut en el trajecte vital que portes de vida una vida sexual, podríem dir, satisfactòria? Sí, jo no em puc queixar. Ahora mismo no, porque estoy separada, por eso me lo han regalado, ¿vale? Prou bé. Normal. No, no em puc queixar, no. Espero que la meva dona tampoc. Yo creo que ya he probado todo lo que tenía que probar. Podía haver estat millor, però bueno, bé, no em queixo. Estem treballant en ello encara, no? Encara no m'he mort, efectivament. Aquí tenim un tema que s'ha trencat una dinàmica. És a dir, les joguines sexuals estaven bastant ja difoses, però en reunions, naturalment en botigues especialitzades, però ara hem viscut una situació sense precedents, que és això de la joguina sexual, el succionador que satisfà d'una forma tan especial, no? És a dir, això, Raquel, no s'havia produït abans. Jo crec que té molt a veure la llibertat de pensament que s'exté a través de les xarxes socials, no? Que ens hem tornat totes, ens hem obert totes a poder parlar d'aquestes coses i de cop les que ja en fèiem servir comencem a parlar d'aquestes coses i va fent un efecte dominó, no? Perquè realment és molt... Mira, és el regal. És el regal. És el regal, no? És el regal. Això indiscutiblement. Però també per les tietes, si convé. Per tothom, però i a més, i també per l'home, perquè també... A tu te l'han regalat? A mi me l'han regalat. Jo me l'he comprat. Tu te l'has comprat? Veterana, que això hi va haver un boom, saps allò de... No, jo els coneixia quan tocaven en un garatge, doncs jo... de fa temps. T'he de dir, jo estic en època de postpart ara, i faig servir més la Thermomix que el succionador. No direm el nom, això ja és un indicador de com està actualment. La Thermomix la utilitzes per... Val. Però vull dir... Que hi havia una utilitat paral·lela. I tornaràs, tranquil·la. No vull monopolitzar. Aquí tenim un gentleman, que és el senyor Màrius Carol. Pobre d'ell. N'has regalat algun? No. Però aspiro fer-ho. És un gran acte de generositat. Ara, si no anem... Fas unes preguntes, Cerdà. Quedarem molt malament, eh? És un gran acte de generositat i parla de la masculinitat no dèbil, la nova masculinitat. Però no violenta l'home, no violenta l'home, perquè no té forma fàl·lica. Una reflexió sexològica. No, reflexions no, eh? Sí, mira. Reflexions aquí, no, eh? Un gran debat a la Societat Catalana de Sexologia. Jo sóc el vicepresident, però també amb altres societats sexològiques d'arreu del món, sobre la següent problemàtica. Quan tu conquereixes l'orgasme amb un nivell d'estímul que no es pot aconseguir per vies naturals, pot ser que estiguis impossibilitant l'orgasme per estimulació manual. No, bolinxers. No ens abaratis el somni. Elles estaven contentes. Els hi regalen aquest succionador. Bueno, yo tengo que decir que, obviamente, yo lo he probado y a mí no me gusta. A mí tampoco, ¿eh? O sea, a mí me gustan otras cosas. Ojo que también... Vamos a ver, perquè aquí... Hi ha algú que li agradi? A mi? Sí, a mi també. Us agrada
de vosaltres dues. El món està dividit amb això. Tanto, jo t'he de dir que... Diverses joguines. No, i és diferent. I jo el que recomano és digital, el digital d'un mateix o d'altre, diguéssim, combinat amb això. A mi em va molt bé, per exemple, quan estic escrivint i m'atabalo, doncs vinga. Va, vinga. Es fa això, succionador. O potser mentre escrius. És que quan ets autònom és fantàstic. Mentre escric no ho he provat encara, però és tan ràpid que llavors va... Que va sol, que va sol. Mira, en definició... Home, va sol, l'has d'aguantar més. Pràcticament. Què fas? Com escrius? Amb un dos dits? No, però és ràpid, et dona temps per tocar. Escolteu, Bolinches, no volem moltes refresperes, no, però és cert. O sigui, heu substituït el Màrius i a mi per aquests aparells. Us sentiu substituïts. És una ajuda. Ell s'ha sentit ferit. No, jo no. No, substituït, no ferit. Jo estic expectant. Home, si jo l'utilitzés potser em sentiria ferit, llavors. Però n'hi ha anècdotes també, si vols. N'hi ha succionador per tu? Sí. I amb escalfor i tot. Amb escalfor i tot? Sí, pels homes, sí. Però tot i així no us estem substituint. Com és això? És com una nau espacial així negra que fa tucu-tucu-tucu. Sí. Fa gust i rirint, ¿eh? Fa vibració. A ver si la revolución sexual va a ser los juguetes para los hombres, que también pobrecitos. Pero es que no se ha producido con esta naturalidad. A mí lo que me gusta del succionador es la naturalidad con la que se ha establecido como un obsequio y tal. Pero vosotras igual no lo habéis utilizado bien, que no os gusta. Te aseguro que hem practicat moltes vegades. Directora de sexe acadèmic. Fa aquí. No saps en qui estàs parlant. Aquí. Pero habéis jugado con varias cosas, me imagino, en la escuela, ¿no? Y diferentes marcas y todo. Igual son las pilas, ¿eh? Hay que cambiarlas. Esto ya va enchufado, ¿eh? ¿Cómo que va enchufado? Enchufado. Bateria. Sí. Ah, d'acord. Submergible. No, és que abans hi havia uns que anaven amb la corrent, Sí, els primers. Sí, una cosa los he visto. Mira, en definitiva, quan els joguets sexuals estan al servei de la parella i s'incorporen com una variant dins del joc eròtic, perfecte. El problema del joguet sexual és quan substitueix la interacció, perquè aleshores condiciones l'orgasme... Més problemes no, Bolinches. No vull més problemes. Ha vingut a donar Què vols dir, tocar-la? No, però el succionador, al final, per vosaltres, crec que no és tan violent perquè, tot i començar a ser aquesta forma fàl·lica, no acaba sent el que és el vibrador a l'ús, no? Llavors jo crec que vosaltres, per això, no us sentiu tan violents i és com, us fa gràcia i tot. Jo a casa, también porque es externo. Els homes del però escolta, si se senten violents, que se sentin violents, no passa res. Ara, bromes a part. Sigues una mica més carinyosa, perquè aquí hem vingut amb so de pa. Però un moment. Se senten violents, no volem sentir-se violents. No volem. No passa res. És a dir, te'l regalo. No, Jo te'l regalo de regala. Un moment, parlo una pregunta. Però deixeu el Màrius un moment. Una pregunta. Parleu de l'aparell aquest, del succionador, com si fos el vostre millor amic. I a mi això em preocupa. Per què? Doncs perquè l'amistat són més coses. Mira, Màrius, que te'l portes a sobre. Però l'amistat també és establir una relació sexual amb una dona i amb un succionador al mateix temps. Jo de tu valoraria tenir amistats amb una cosa que et dona orgasmes en un minut. Vull dir, valora-ho. És així. És que crec que... I per fi, per què ha tingut èxit aquest succionador? No direm el nom. Perquè s'està centrant en un òrgan femení que, per cert, molt poques dones sabem com de gran de tamany és el nostre clítoris, vull dir, informació en educació sexual que no ens han donat. No, això és així. Això és així, coneixem la punteta de l'iceberg. I això és així, no ens han educat. I jo, fa un any, vaig descobrir la forma real i el tamany que té per dins el clítoris. Com pot ser que dones amb 30 anys... Ara se m'escaparia una pregunta, que és de quina mida estem parlant. Així? Doncs mira, no sé, però ve a ser una cosa així. Quasi dic, mira. Ve a ser una cosa així. Mira, el que coneixem del clítoris és així. És el caputxó del clítoris. És una cosa així que surt el caputxó del clítoris per aquí, diguem-ne que té uns bracets que van Me parece que todo el mundo tiene que venir a clase, ¿eh? Absolutament. Per dins dels llavis. És evident que té una erecció, és evident. I té una erecció, com a tindria un penis. Molts dels aparells sexuals se centraven en el coll, no? També. I de cop arriba un aparell que se centra en l'òrgan per excel·lència de plaer de la dona, desatès durant massa temps, i que, a més aconsegueixen fer aquesta vibració perquè no toca. Això és per... Però
desatès estava? És wireless, saps el que et vull dir? Tan desatès estava? Sí, Xavier. O sea, esas penetraciones tipo martillo, para adentro, para afuera, para adentro, para afuera, que no están haciendo nada. No están haciendo nada. Pero esto, ¿por qué me miras a mí cuando dices esto? Eso me da de una para impresión adentro, de que... para Hombre, pero un poco para dentro y para afuera también, ¿no? ¿O no? Sí, el que passa és que per dentro Digo per jo, fora... Perdoneu. Però és un més a més. És que tot té el seu moment, també, perquè quan allò ja està absolutament erecto, no, al clítoris em refereixo, ja està absolutament inflat, penetració també agrada. El que passa és que el problema és l'automàtic de la penetració conejo modo on, que crec que el coneixem totes. El problema de la penetració és la posició del missioner, perquè aleshores no fricciona el punger. Quan la penetració és en posició de cullera o en posició de quatre potes, a l'angle de penetració del penis fricciona el punger i aleshores moltes dones poden conquerir l'orgasme. Si no és així, com dius tu molt bé, amb la posició del missioner, és molt difícil que una dona arribi a l'orgasme. Tenim novament Anna Boades, que t'estic sentint riure. Fa molta estona que tu estàs passant bomba. M'estic partint la casa molt, sí. Doncs va, endavant, què tens? Bé, us vull presentar a la nostra següent convidada. Per ella treballar és tot un plaer, mireu. Hi, I'm Venus O'Hara and welcome to my sex toy laboratory. Laura, can't you give me some time? I love the very organic shape. It's ideal for stimulating the G-spot. Let me show you what it looks like. Wow, this is so cool. Extra soft silicone. May the test begin! Absolutely amazing. Well, that was another orgasm. Oh my God. Venus, bona nit, benvinguda. Wow, mi trabajo se ve muy divertido. Se ve muy divertido. Explícanos a qué te dedicas exactamente, porque supongo que tus amigas te deben envidiar mucho, bueno, tus amigas, y ahora mismo entiendo que muchas mujeres de este país. ¿Qué haces? Pues sí, soy probadora de juguetes eróticos y me defino como activista del orgasmo femenino, porque quiero aumentar la conciencia orgásmica. Pero, ¿qué quiere decir exactamente ser activista del orgasmo? Simplemente ser mensajera de algo que siempre ha existido, porque nos han vendido la película que el sexo es más para el hombre, o que el hombre es más sexual que la mujer. ¿Y eso no es así? No es así, porque el clítoris que habéis hablado antes tiene 8.000 nervios y un pene tiene 4.000. Y la mujer, tener un clítoris es como tener un Ferrari. Lo que pasa es que las mujeres no saben arrancar el motor. Y mi trabajo es ayudar a las mujeres a saber arrancar el motor de su Ferrari. Porque tenemos más potencial orgásmico y multiorgásmico. Y cuando una mujer sabe y conecta, es mucho más sexual que un hombre. Tu has explicat que has tingut orgasmes còsmics i volcànics. Volcànicos. Sí. Quina diferència hi ha entre un i l'altre i en què consisteixen, si es poden explicar? Hay muchísimos tipos de orgasmo. ¿Hay muchos? Muchísimos tipos. Por ejemplo, mi sensación de tener un orgasmo a través de la penetración no es la misma que a través de la estimulación del clítoris. Y habéis hablado antes del punto G, pero hay otra sorpresa, hay el punto A, que es mucho más orgásmico y eso es mucho más profundo en la vagina. Y para estimularlo no es el mete-saca, es entrar y si es fer moviments més circulars. Sí, más así, aplastando. Y si la mujer es una oportunidad para trabajar el suelo pélvico contra el pene y así se puede tener orgasmo. Però totes les dones poden arribar a sentir aquests orgasmes si ho treballen? Bueno, hay que probar esta noche, a probar todas, deberes. O sigui que sí, que totes Yo poden. para mí sí, hay muchas mujeres que tienen orgasmos a través del punto A y es mucho más wow que el punto G, pero no se consigue con el bam. Sí. I aquests orgasmes es poden aconseguir de manera individual, amb joguines, i també en parella, amb algú? O només... Para mí, mis orgasmos más espirituales o cósmicos, ¿no? Para mí, yo ahora, mi forma de masturbarme ha cambiado muchísimo en los años que dedico a ser probadora de juguetes eróticos. Llevo desde 2013 en este trabajo y he conseguido, he adquirido 600 juguetes eróticos, que son muchísimos. Y al principio creo que tenía una época que estuve un poco enganchada a la masturbación. Lo hacía 4 o 6 veces al día, muchas veces, y me aburría. Sí que tenías temps. Sí, pero también cuando estaba escribiendo un artículo no tenía la idea, bueno, orgasmo.
Y estuve horizontal y ya las ideas venían y me cogí el móvil y envía emails a, sí, idea, wow. Volvía al escritorio, ya tenía la idea, podía seguir. Pero perdón, pero si esto lo hacemos nosotros, acaba uno anémico, porque si cada vez que escribes y no tienes la idea, tienes que llegar a un orgasmo. Es lo bueno de ser mujer. Porque no estamos game over después. Claro. Eso es otra cosa. Que la mujer somos más orgásmicos y el game over no nos pasa como Per tant, tenir orgasmes és inspirador, no? Sí, clarament inspirador. Estamos estimulando el chakra sacral, que es el centro energético de la creatividad. Y, por ejemplo, antes yo, cuando me masturbaba, mi objetivo era orgasmo lo más rápido posible, fantasías y cualquier cosa para provocarlo. En cambio, hace 3 años tuve un despertar espiritual y eso ha cambiado muchísimo mi forma de ver la sexualidad, de vivir la sexualidad, y ahora la combino con la meditación. Hago balancing de chakras con cristales en cada chakra, tengo una intención, escucho música muy espiritual y es como una oración, y ahora tardo muchísimo más, son 20 minutos. Clar, però això ja és un segon nivell. Has d'arribar primer al primer, dominar-te, conèixer el teu cos, entenc, i haver-lo explorat bé, per després passar a aquest segon nivell que dius tu que és més espiritual, que entenc que no tothom hi pot accedir. El placer es solo el principio. Hacer que la mujer llegue a tener placer es el primer parada. Perdoneu. Màrius, tu creus que, al llarg de la vida, jo no dic ara la setmana passada, jo no dic fa 15 dies, tu creus que has tingut mai un orgasme volcànic? No, em falla la memòria, però et diria que aquesta crida a l'espiritualitat jo crec que encara em dona un cert marge de futur. I a tu també. Espiritualitat, no? Sexe tàntric. Perdona, quan parla d'orgasme volcànic es refereix a un orgasme que té la dona quan està molt evolucionada sexualment, que és que amb l'orgasme hi ha una expulsió de líquid semblant al que li passa a l'home amb l'ejaculació. Per això es parla d'ejaculació femenina, que per similitud, però evidentment el que la dona evacua és un líquid alcalí d'unes glàndules parauretrals, que no totes les dones tenen aquesta capacitat, però que moltes dones ho conquereixen a partir dels 40 i 50 anys i creuen que s'estan fent pipi. Squirting. Cuando al que están tenint Pero bueno, hacemos talleres de esto y las chavalas... Hay talleres también, hay talleres de no Sí, es súper demandado este taller y gente joven también. Si les enseñas la técnica, al final, obviamente... ¿Alguna de las que está aquí diría que ha tenido un... ¿Qué tipo? ¿Es volcánico o...? Cósmico. O cósmico? ¿Alguna de vosaltres ha tenido un orgasmo cósmico, diries? Jo sí que t'he de dir que amb una parella sexual en concret sí que vaig tenir unes sensacions superboges una sensació com d'estar absolutament drogada, sense haver pres res, m'explico, eh? Vull dir, com una sensació de sentir plaer més enllà de la pell, no sé com dir-t'ho, així com una bola d'energia. No em passa amb tothom, perquè depèn molt de la parella amb la que estàs i depèn molt des d'on connectes, no? Amb aquesta persona en concret connectàvem molt des de l'emoció, des d'explicar-nos intimitats, des d'una vulnerabilitat molt, molt, molt oberta, no? No sempre trobes persones... No era tant, perdona, ara faig una pregunta, segurament no tocaria, però no era tant la tècnica com la capacitat de comunicar-te amb el teu company. Sí, en aquest cas, és que és una cosa que també crec que és important que es parli, perquè una cosa és la tècnica i una cosa és el saber fer coses amb els dits i tot això, i l'altra cosa és la capacitat emocional d'obrir-te. A mi, i jo crec que ens passa a la majoria de persones amb voluntat de connectar amb una altra persona, no? Per mi és necessari una apertura emocional, inclús en parelles que tinc 2 setmanes, o un cap de setmana. Es que cuando hablamos de tipos de orgasmo, en realidad estamos hablando de uno, ¿no? Que es el que viene desde... Pero ella dice que son 8. Sí, no, hay diferentes maneras de llegar al orgasmo. Claro. Puede ser con penetración, con estimulación del clítoris, anal, punto A, punto P, punto U, o sea... Hay mujeres... Diferentes maneras para llegar a ese orgasmo. ¿Puntos existen? No, lo has dicho en general. No. Punto P. El punto P. Sí. Però, perdó, no, un moment. Ens hem perdut. Quantes lletres, no? El que ens hem perdut. Tu i jo estem perduts. Però jo penso que... El punto P, ¿dónde está? Adivina. P? P de... Pecho. ¡Ni!
Ah, sí. Hi ha dones que només amb l'estimulació del pit arriben a l'orgasme. Sí, también. Pero el punto P pues es de los hombres, ¿no? Pero nosotras, bueno... De próstata no. Lo que vengo a decir, no importa, o sea, hay punto U, que es más profunda la penetración, hay diferentes sitios y puntos, pero que tengamos claro que el orgasmo es uno. Ya. No, es un centro orgásmico en el cerebro y el otro son vías orgásmicas, para no crear confusió. Estel, posa una mica d'ordre. Sí, no, jo estic absolutament d'acord amb la Raquel i dir que els homes o les persones en general no ens hem d'obsessionar tant amb la tècnica i que penso que tots plegats vivim en una societat marcada per la religió, amb molts tabús, molts prejudicis. Els homes en general encara us costa més obrir-vos i reconèixer coses que us agraden. Els homes heterosexuals mai de la vida reconeixereu que us pot arribar a agradar ni ho voldreu provar mai si parlem de temes anals. Esteu molt tancats i això és la... Amb moltes coses. Sí, però això estadísticament, el que dius estadísticament és impossible. És a dir, tots esteu tancats, tothom està tancat. Parlo en termes generals, parlo en termes generals. Evidentment no... No s'ha fet una... Hauríem de fer un referèndum sobre això també. No, però en termes generals, i torno a la importància de l'educació sexual, si no estem ben educats sexualment, si des de petits estem gestant tabús, parlem amb eufemismes dels genitals, etc., quan arribem a tenir relacions sexuals estem absolutament perduts nosaltres mateixos com a dones i vosaltres com a homes, i per tant la unió de dues persones, dos homes, dos dones, és igual, dues persones amb els mateixos genitals o amb diferents genitals, mai serà còsmica entre ells si nosaltres no hem après a connectar amb nosaltres mateixos i a trencar amb els tabús d'allò que tenim establert. Cada un ha de ser ell mateix qui disfruti i llavors és més fàcil fer disfrutant. Diguem, em permeto aventurar jo també una frase de sexe en un clima i en un ambient com aquest. Venus O'Hara, Boades, no sé si ens té alguna cosa més per dir. Bueno, que el orgasmo cósmico es una experiencia interior, no es físico, ¿sabes? Es algo que pasa por tu cabeza. Entonces, sí, bueno, pasa por tu cabeza, pero hemos visto unos aparatos hace un momento que... A ver si me entiendes. Con la cabeza solo no... A ver, pasa por la cabeza, pero no empieza en la cabeza. Exacto. Bueno. Muchísimas gracias, Venus, por haber estado con nosotros. Gracias. Ana Boades, sembla que tenim una altra convidada, és la Núria. Núria, bona nit, benvinguda. Hola, bona nit. Anna Boades, ja te conec. Molt bé, sí, m'agrada. Què tal? Jo volia preguntar-te... Digue'm. Tot bé? Jo estic mirant el programa, estic escoltant. Sí. Mira que arribo a aprendre de coses i coses. Sí, no, perquè, clar, imagino, Núria, que quan tu eres petita, jove o adolescent, d'educació sexual ni se'n parlava. Aleshores, la pregunta és, tu com vas descobrir el sexe i com en vas aprendre? Mira, jo, saps, ara primer us diré el que penso. A veure. Penso que aquí s'està valorant molt i molt el sexe. Abans també en tenia de valor, però no en parlàvem d'aquests valors. També hi ha d'altres valors a la prèvia, que també si valoreu tant el sexe, esteu perdent d'altres valors, es perden alguns altres valors. Perquè què em direu llavors el dia que el sexe va de baixa, si no hi queden d'altres valors? Però... Sí, entenc... Què feu llavors? Entenc el que vols dir, però avui parlem... Jo t'ho diré, ja t'ho contestaré, però deixa'm dir això. Val, digues. Com se perden aquests valors, què passa? Llavors tu et sents desvalorada, el teu home sembla que no et trob maca, ni sempre mira les veïnes, això fan. Llavors miren les veïnes. Doncs què has de fer llavors? Jo tenia les meues tècniques per arreglar-ho. Fer-li agafar uns xics de celos, que no em trobés sempre a casa a punt per ell, i això ho arreglaves molt així, sense fer gaire res més. Però, Núria, permeteu-me un incís només, un petó molt fort, però ara hi ha la Viagra. Ara, quan els homes comencen a patinar, doncs, pam, hi ha la pastilleta. Mira, saps què va passar amb això de la Viagra? Jo no ho sabia. Diu,
El teu home, si un dia el metge em diu si el teu home no funciona gaire, hi ha la Viagra, ara. Sí. Jo dic, carai, allà a casa ja en tenim una bota plena de Viagra. Ah, Viagra! Sí. El Viagra, sí. Dic, sí, i a més estava escrit allà, perquè no s'equivoquéssim de bota, deia Viagra. I diu, carai, aquesta casa sí que aneu bé, teniu una bota plena. I sí. Núria, per exemple, la nit de noces, a tu et van explicar de què anava la cosa o ho vas descobrir sobre la marxa? S'ha anat descobrint sobre la marxa i també és molt divertit, eh? És divertit. A tu no et va fer por, no et va fer angúnia, no vas flipar? No, jo esperava amb il·lusió. Diu, què és això dels festeig avorrits d'abans? No, no eren pas, perquè hi havia tot era il·lusió i una gran imaginació, una imaginació, arribaves allà on volies amb la imaginació. Bé, què més em volies preguntar? No, tu em volies preguntar una cosa. O sigui, no vaig continuant, eh? Et volia preguntar que tu com i quan vas aprendre de sexe? Qui et va ensenyar? El teu home? El meu home. El poble? Alguna amiga? No sé. El pagès ja n'aprenem una mica. Però com? Home, amb el bestiar. Amb les gallines. Amb les gallines? Sí, dic... Però observant la reproducció dels animals. Jo veia que el gall sempre corria darrere les gallines i copulava amb les gallines, però era molt xulo aquell gall. La que esperava allà que volia fer el que volia, aquella podia fer. No la volia pas, aquella. La que correbia. Es veia de fer un tip de córrer i quedar cansat i llavors el replegava. I per això nosaltres, com festejàvem, sempre correvíem. Ens apartàvem. Sí, per dir, ja em perseguiran. Jo un dia deia, jo soc de les que corren. Que va agradar aquesta noia, perquè sempre correbia si la volia tocar. I això ho deia com ja feia 15 anys que érem casats. Dic, no saps de qui ho havia pres? De les gallines. Sí. I encara tens bestiar? Sí. Joc de pagès, jo. Molt bé. Núria, i el concepte d'orgasme te'l van explicar o també el vas aprendre sobre la marxa? Sobre la marxa, no sabia per res, ni havia sentit a parlar mai. I les meves amigues encara poder no saben com se'n diu. Saps què va fer una meva amiga? Què? Va dir amb una altra, diu, tu, tens orgasmes, tu, cara? Diu, no, diu, jo només tinc geranis i clavellines. Això que era un ram. Núria, és la primera vegada que parles tan obertament de sexe o no? Sí, però que havia parlat mai, jo. Perquè parlem aquí amb els nets i res, perquè sé què fan, jo, ells. Ni ells m'ho pregunten. Perquè volen saber què tinc jo ni què faig. I ara vosaltres us enrigueu. Ja m'agradaria veure tu, Anna Boades, amb la teva mare, si li expliques tot. Ja m'agradaria veure't com? Què? Tu, Anna, si a la teva mare li expliques tot. Ah, a la meva mare? Sí. Tot el que fas. No li expliques tot a la teva mare. Home, tot no li he explicat ni ara ni mai tot. Clar. Ja s'ho deu imaginar, ja s'ho deu imaginar. Ja l'envieu edat, coita, què et sembla? Núria, i tu, les teves netes, què? Són espavilades ja? Mira, ho sé, mira, una té 20 anys que la tinc aquí al costat i el Miquel, que és el que es connecta, que en té 27, però que sé res què fan jo. Dóna'ls molts records. Núria Duran. Núria Duran, gràcies. Doncs mira, us dono records en Xavier. Molt bé. Núria, gràcies. Una abraçada ben forta. Gràcies. Ah, sí? No voleu pas que us expliqui res més? Molt amable, gràcies. Ja ho tenim, Núria, gràcies. Molt bé. Ai. Senyor Bolinches, a quina edat s'ha de començar a parlar als nens de sexe? Mira, fa poc em van convidar a una escola per parlar amb els pares de com tractar els temes sexuals. I el resum de la xerrada d'una hora i mitja va ser el següent. Els nens us pregunten coses? No, doncs no us anticipeu. Segon, si no heu creat la confiança adequada, no té sentit. Per tant, o creem les condicions perquè els nens vulguin parlar amb els pares o no té sentit que els pares parlin amb els nens. Perquè la Núria ha tingut una intervenció molt assenyada. La sexualitat és un instint i, per tant, a partir de certa edat, tu ja busques la manera de conèixer i provar i investigar. La Carla no està d'acord. No estic d'acord. Soc mare. I no sé si arribarà el dia en què em preguntaran. Però, honestament,
A casa meva sempre s'ha estat molt obert, s'ha parlat de sexe, però jo mai he agafat de referent els meus pares. Jo no me'ls he volgut imaginar mai fent l'amor o gaudint al llit esbojarradament. Per lo que probablement a mi no m'agradaria escoltar de boca d'ells com quan tens 15 anys. Apa, què dius? Què has de saber tu d'això? Doncs el sexe, exactament igual. Llavors, això de que et preguntin, costa que preguntin. No preguntaran. No, però pots crear condicions propiciatòries, una pel·lícula, un comentari. Aquest mateix programa, si el veu algun nano d'una certa edat, pot començar a parlar. Sí, pero también puedes hacerlo de una manera un poco proactiva también. Exacte. El problema és que el jovent actualment s'està hipersexualitzant perquè està buscant informació. Els nanos de 12 i 13 anys tenen accés a tot tipus de parafílies sexuals. El que la Núria veia amb les gallines, ara la gent ho veu per internet. Avui en dia... Aquest és el problema. Sí, pero lo que sí puedes hacer es sentarte un día y simplemente hablar a tu hijo sobre masturbación. ¿A qué edad? Pues pueden ser 7 años, pueden ser 10, o sea, en un momento sí, porque sobre todo los niños que tienen los genitales externos van a tocarse desde muy temprana edad. Entonces hay un momento en que a lo mejor si lo hacen en el comedor de casa, pues puedes aprovechar y explicarle que eso se hace en privado. En el teu cas, per exemple, algú de casa et va parlar d'aquestes qüestions? Jo és que anava a una escola de l'Opus Dei i llavors un tema de sexualitat no es parlava gaire. I a mi em va passar, va ser un producte estrany... Perdona, tu estaves a l'Opus Dei? Jo estava en una escola de l'Opus Dei i era un tema que no... Llavors el sexe no, tenen com una animadversió, sí. Jo crec que justament de rebot vaig començar a fer moltes preguntes jo per necessitat, perquè era una nena que era molt sexual des de petita i ningú m'estava explicant què era això que estava passant amb una energia que ocupava molt l'espai del meu pensament, no? I aleshores vaig començar a fer moltes preguntes als meus pares. Els meus pares morien de la vergonya al principi. Però jo feia moltes preguntes. Però la sexualitat, parlar-ne de manera explícita, jo també tinc 2 fills, un de 4 anys, que és molt curiós, diguéssim, curiós de que té curiositat, vull dir. La sexualitat comença des del moment que es fa el famós ara pell en pell, no? Des de que neixen ens els posem a sobre, però la sexualitat també es comença a crear en imatges si els pares van despullats per casa o no, si els pares s'amaguen a la dutxa, si els fills han vist els genitals dels seus pares o no, si et dutxes amb els teus fills o no. Llavors, jo intento tot això fer-ho d'una manera natural, no intentar... Naturalitat. Absoluta naturalitat, i el meu fill un dia a mi em va trobar els vibradors en el confinament, que van passar moltes coses al confinament. I reconec que per més moderna que em considero, té 4 anys, no? I vaig pensar, què li dic? I bueno, quan me'l vaig trobar ja els estava fent vibrar, diguéssim, no? I em va costar com saber què dir-li, però en cap cas ho vaig tractar amb... Què li vas dir? Li vaig dir que eren joguines pel xitxi. A cada edad... Però és la realitat. Com el Lego, però pel xitxi. El més fort de tot, i això vaig fer una piulada un dia, que certa gent retrògrada em va recriminar com educar el meu fill. El més fort de tot és que la segona vegada que els va trobar em va dir, jo ara he tingut una filla i em va dir, mama, tu li guardaràs aquestes joguines per la nena quan sigui gran? Em va... Això que fan els nens, que se te'n van amb una pregunta fora de tangent, que dius, però que fort, no? Pero a nosotros nos pasa esto, que nos preguntan educación sexual a partir de qué edad, porque vamos a institutos, vamos a colegios, damos educación sexual. Y la gente, el gran problema es que se creen que educación sexual significa un pene dentro de una vagina. Igual que la señora Nuria, que ha hablado antes, cuando dice, bueno, esto se acaba, ¿por qué? En el momento que ya no hay una erección del pene, ¿no? Entonces la sexualidad es muchísimo más infinita que lo que hasta ahora se considera sexualidad. Entonces, cuando nos preguntan, ¿educación sexual a partir de qué momento? Pues a partir del momento en que se tocan o necesitas una palabra para identificar parte del cuerpo que está sexualizado, ¿no? Una bona pauta és ni reprimir ni estimular. Tiempo natural, i a partir d'una certa edat que els nanos comencen a jugar amb els seus òrgans genitals, aleshores la majoria de famílies el que fan és dir que això ha de formar part de la privacitat i que no està bé fer-ho quan venen els veïns a prendre el cafè. Sí, no, allà enmig, no. Entens? Darrerament es reivindica un nou enfoc del cinema per adults, que és el porno feminista. ¿Y tú? ¿Cómo aprendiste a follar?
Quizás creas que fue así. O así. Pero la verdad es que fue más bien así. ¿No? Y ahora sí. En una sociedad sin educación sexual, el porno es tu libro de instrucciones. El porno más machista seguirá siendo la única clase de educación sexual a la que asistirá tu hijo y tu hija. Y mientras siga así, seguiremos fabricando violadores en manada. Y seguiremos estando en manos de jueces que crean que una violación es un jolgorio sexual. En una sociedad sin educación sexual, era obligatorio que el porno cambiara. Sílvia, bona nit, benvinguda. Molt bona nit. Tu ets actriu i productora de cinema porno alternatiu. Bueno, porno en general, però sí, és alternatiu al final, perquè és una mica com soc jo, no? Alternativa. Però, i quan parlem de cine porno alternatiu, a què ens estem referint? Bueno, ens estem referint més aviat a fer un porno que sigui més inclusiu, que tothom estigui representat, que no siguin els tipus estereotips que hi ha al porno mainstream, que no sigui que els rols de poder no siguin sempre que els porti a l'home, que hi hagi unes històries que siguin més properes, més reals, que hi sigui un sexe una mica més verdader. En general, on la dona s'hi pugui sentir una mica més identificada o menys... Tant la dona com l'home, no? Els homes també. Sí, sí, sí. D'acord. I el porno ètic, què és? Bueno, el porno ètic té més a veure amb la producció d'aquest tipus de porno. Té a veure amb que tots els performers, tota la gent que treballi, tingui la seva seguretat social, contractes, que se'ls respecti, que puguin donar la seva opinió davant del que van a gravar, que puguin escollir quines pràctiques sexuals volen fer. Una mica més això, una mica més de llibertat. I el porno feminista? És una mica tot el mateix. Una mica una fusió de les dues coses, podríem dir. Totes les etiquetes són una mica el mateix. Tu per què vas decidir dedicar-te al porno? Què t'atreia? És vocacional, això? Bueno, a mi m'atreia molt el sexe i tenia ganes d'experimentar més. Quan a estudis estava una mica perduda i volia fer alguna cosa audiovisual. I entrant al porno em vaig donar compte que era molt fàcil aprendre a portar una càmera, a fer un guió, a realitzar les meves fantasies i fer cinema, no? I pel fet de ser dona va ser més fàcil posar-t'hi, dedicar-t'hi, més com a productora? Ja no parlo tant com a actriu. No, com a actriu és molt més fàcil entrar, però com a productora aquí t'has d'estar una estona parlant amb la gent i que també la gent et trobi interessant a tu i et vulguin obrir les portes. I alguna vegada t'has sentit maltractada o no ben considerada o has viscut alguna situació desagradable? Home, dins d'una escena i això, no. Sí que hi ha vegades, com que jo faig un porno més alternatiu des del principi, potser altres companys que fessin un porno més mainstream, com li diem, tenies algun rifirrafe, no? Potser després de l'anunci aquest va haver-hi bastant bullici, sí, dins de la nostra pròpia indústria, clar. Tu et consideres feminista? Sí. I què en penses de les dones que també són feministes i abolicionistes? És a dir, que estan en contra d'aquest cinema porno, sigui quin sigui, el porno mainstream i el porno feminista. Bueno, no sé, per opinions, cadascú que defensi el que vulgui, però em sembla una mica greu que les dones precisament no lluitin al costat de les dones i vulguin desfer-se d'això, en comptes d'intentar-ho millorar, com estem intentant fer des del porno més feminista, ètic i de més, intentem millorar que hi hagi una sexualitat una mica més oberta o que la representació que hi hagi al porno sigui, això, més oberta. La Laila vol dir alguna cosa. Bueno, es que a lo mejor el argumento no es que sea más feminista o más ético, sigue siendo porno. Y como tal es ficción. Entonces, lo que hay que dejar muy claro es que por más que tú ahora le estés pagando la seguridad social a los trabajadores que están en esa película, eso sigue siendo porno y no empieza a convertirse en educación sexual. Entonces, son cosas que hay que separar del todo. Entonces, tú lo puedes llamar feminista, lo puedes llamar ético, lo puedes llamar como quieras y fantástico. Ahora, no lo llames nunca educación sexual, ¿no? No, claro. El porno no sirve en absoluto para la... Sirve para lo contrario, de hecho. Para la deseducación. Sí, sí, porque tú crees...
Es como ver Fast and Furious. Tú ves una película de gente conduciendo como locos por la carretera y le dices a tu chaval de 18 años, venga, ahora este coche es para ti y conduce. ¿Y qué has visto? Has visto solo pel·lícules. No vull dir una cosa. Màrius Carol. Recordo haver llegit una frase de l'Oscar Wilde que deia en aquesta vida tot tracta sobre el sexe, menys el sexe que tracta del poder. I jo crec que pràcticament tot el porno que s'ha fet els darrers anys hi ha una relació de poder on surt el mascle alfa, on la dona agafa un paper absolutament sumís, i jo crec que això ha fet, en el fons, més mal que bé. Jo crec que, escolta, el porno forma part de les coses que poden fer més atractiva o més divertida la nostra sexualitat. I jo crec que trencar aquests models és molt important, perquè al final, mira, es calcula que un 80% dels nanos de menys de 13 anys han començat a saber coses sobre el sexe a través de què? A través, diguem, de webs porno. I no és el millor dels escenaris, perquè el que veuen, el que els arriba en el 99% dels casos, són una reproducció d'imatges absolutament masclistes i abominables. Però jo sí crec que hi ha matisos amb tot. És a dir, i que pot haver-hi un porno més intel·ligent i un més grotesc, i un més feminista i un més brutal. Les dones veieu porno? Sí. Aquí hi ha unanimitat. Sí. El problema per mi és que... És que, perdoneu, però fins fa poc el tòpic era que el porno el veiem els tios. Però és que... Bueno, també es feia per vosaltres, no?, el porno. Clar. Ja es fa, majoritàriament es fa molt per ell. Però jo també crec que hi ha més una qüestió de dir-ho, d'expressar-ho obertament a aquest punt. Som una generació que crec que hem evolucionat en aquest punt i som capaces de dir consumim o hem consumit pornografia, no? Jo no m'imagino la meva àvia dient això, tot i potser haver tafanejat alguna revista del seu fill. Però avui en dia el consum de la pornografia cada vegada és molt abans. Aquests són els referents. Jo tinc nebots molt joves y se da comenzar... El problema de estos porcentajes y de las edades que comentabas, que ya no son 13, estamos bajando a 8, de hecho. O sea, cada año que pasa sacan esas estadísticas y cada año va bajando más y subiendo. El problema de estos chavales es que acceden primero a la pornografía antes que a una experiencia propia suya. Entonces, si antes teníais una revista, ¿no? Sí. Para animaros. Antes eran revistas. ¿no? Y costaba comprarla. Y tenías una imaginación. Feia vergonya, feia vergonya. Tenías que usar tu propia imaginación, tenías que inventártelas tú para... Me ha venido una situación a la cabeza que voy a confesar, pero que, en fin... No. Era pasando la frontera en la Junquera y la Guardia Civil paraba el coche y había comprado el Playboy. Claro. El Playboy en Perpiñán. Claro. Y lo llevaba y me miran todo del SEAT 600 y el tío dice, hombre, pero qué vergüenza. Pero el guardia civil, pero qué vergüenza, hombre. Deme. Que venga, circule. Que ya lo uso yo. Pero dices, pues nosotras, esto lo he vivido yo, que parece del abuelo Cebolleta. Nosotros hoy en día pasamos con nuestros vibradores o nuestros juguetes eróticos por los aeropuertos. Esto nos ha pasado a más de una de nosotras. Ponga todos sus aparatos electrónicos y tú, una, dos, tres. Y sí, lo ponéis. Claro. Lo pones. Claro. Tots. Un dels problemes... Allà sobre, crac. Crac, a la bandejeta, allà, tucu. I quina cara fan? No, la gente ja està... Ja estan acostumbrats. Sí, jo els primers dies mirava el sostre perquè pensava que no em mirin. I ara és igual, perquè penso... Però ara, Raquel, van amb una bosseta ben mona. Normalment el merchandising acompanya amb algú més que no és tan allà, ho deixes a sobre com el mòbil. Queda elegant. Fins i tot queda elegant. Per mi és incidint en el tema de la societat, és que segueix escandalitzant més un cos nu en una platja. Aquest estiu vaig fer una denúncia a les xarxes.
o parlar obertament de la sexualitat que la violència. Els pares estan deixant que els fills consumeixin productes audiovisuals amb extrema violència i, en canvi, ens vam trobar la gent de Vox fent la seva campanya del PIN parental per poder prohibir les xerrades d'educació sexual a les classes. És que hi ha un històric. Jo no sé vosaltres, però jo també anava a una escola de l'Opus i jo recordo l'escena, et posaven una pel·lícula, arribava l'escena sexual i era no mireu! I era com... I llavors l'acció violent, o sigui, el moment violent era com cap problema. I els cines, quan anàvem al cinema, Màrius, que quan es feien un petó, tot el cine, però tot tothom fent així amb els peus. Fixa't si fa temps d'això, que no feien una pel·lícula. Cerdà, fixa't si fa temps que no feien una pel·lícula, era programa doble. Dues en feien, anàvem el dissabte a la tarda, però quan es feien un petó, tot el cinema sempre, a més el terra de fusta, O ponerle rombos, no? No sé, quina cosa. I molt a favor del porno fet per dones. Anna, la Sílvia, no sé, Home, jo et volia preguntar si ets conscient que hi ha menors, gent que, com comentava la nostra convidada, de 8 anys, potser 9 o 10, que pot veure les teves pel·lícules, les que produeixes o les que protagonitzes. I això per tu s'hi suposa un pes o una responsabilitat. Home, responsabilitat no, perquè jo el que creu ja és per persones que són majors d'edat. Si després hi arriben fins allà, doncs jo aquí puc fer-hi poc. Però sí que és veritat que és molt fàcil arribar al porno, però ja no només perquè ells mateixos entrin, sinó una colla d'homes allà passant-se els vídeos i parlant de les pràctiques bèsties que poden trobar-se o les gracietes que es fan. Si estan els nois per allà també preguntaran això, a veure què esteu veient i a més, no? La curiositat estarà allà. Hi ha un documental en una de les plataformes, que no cal fer publicitat, que es diu Madres haciendo porno, que és una sèrie, 5 o 6 dones de classe mitja al Regne Unit, que veient que els seus fills de 10, 12, 13, 14, 20 anys miraven un porno que era horripilant, intenten elles imaginar-se quina és la pel·lícula porno que farien. Fins i tot per obrir un debat en la pròpia societat. I és molt interessant el documental perquè, clar, ens en donem compte que aquestes dones, amb tota la bona fe del món, el que intenten és canviar una cosa que és molt complicat, que és les pautes estandarditzades del cine porno tradicional. Totalment. Em sembla que és a Alemanya, un company meu va participar-hi, però tampoc era molt diferent el producte final. Vull dir que hi ha una mica més de rebombori en quant a s'hauria de canviar, no s'hauria de canviar, però vull dir que quan es fa, després les pràctiques sexuals són les pràctiques sexuals que hi ha. Potser sí que s'han de buscar d'una forma més pensades cap a la dona, si vols fer una... Però al final és el que deies, no? Fem fantasia. Sílvia, Rubí, gràcies per haver estat amb nosaltres. Gràcies molt especialment, perquè jo trobo que ets valenta fent les pel·lícules que fas i venint aquí i parlant-ne. Per tant, moltes gràcies. A vosaltres per convidar-me. No sé, potser, si tots els que estem aquí ens poséssim a treballar, com a mínim l'argument, no sé com sortiria. Estic pensant que potser seria una pel·li porno molt estranya. Molt divertida. Laila Pilgren, fundadora de Sex Academy, gràcies per haber estat amb nosaltres. No quiero irme, quiero más. No, te vas porque yo estoy aguantando como puedo tanto fragor sexual, pero compréndelo. I Raquel Ribarrosi, il·lustradora i activista feminista, gràcies per haver estat amb nosaltres. Gràcies a les dues. I Anna Boades, la pregunta és, i els homes què? Estem astorats davant de tot això? Doncs sí, Xavier, amb el confinament, un succionador de clítoris s'ha convertit involuntàriament en la icona de la revolució sexual femenina. Temps enrere, l'orgasme femení va ser tractat com una malaltia. Després va ser acceptat i ara reivindica explícitament el dret de les dones al propi plaer. Ara bé, això com ho porten els homes? Aquesta revolució sexual s'ha assumit amb naturalitat per part del sexe masculí? Ho celebren o només ho accepten resignats? Doncs, segons els experts, la majoria dels homes, encara que no ho diguin públicament, no veuen bons ulls que les dones no els necessitin per obtenir plaer. Se senten intimidats perquè s'adonen que ja no són imprescindibles al llit. De fet, els més crítics amb l'ús d'aquestes joguines són ells, sobretot pels homes d'una determinada generació que no saben si una joguina sexual és el rival a batre o un aliat perfecte per les relacions de parella. Xavi. Tenim amb nosaltres, fixa-t'hi, un home que va ser pioner del porno en català.
encara recordem tots aquella pel·lícula Les excursionistes calentes. Correcte. Si no estic equivocat, que tenia frases com em sembla que amb aquesta botifarra ja en tindré prou. Això són muntanyes i no les de Collserola. I una altra frase que diu això és un túnel i no el del Cadí. Exacte. Felicitats ja per la part literària. Home, era una conya. Que ha quedat. Home, clar que era conya. Una conya bona. Una conya bona. I ara estàs escrivint. Ens interessa la teva vessant d'escriptor. Estàs escrivint un llibre sobre el sexe als 50. Sí, perquè tot va sortir una mica perquè vaig fer-ne un fa uns anys que era destinat al món de la dona, que era Catalanes i calentes, que va ser el 2006. Catalanes i calentes. Catalanes i calentes. Amb el Paco Gisbert vam fer entrevistes a 100 persones, 100 dones, i fotíem una mica la conya, entre conya i coses relativament científiques, no? I en aquest cas, clar, quan passes als 50, et dones compte que hi ha coses que diu chavalote, esto no va como iba. Aquí falla algo. Ah, sí, eh? Sí, a l'ITV ja com els cotxes, ja cada any. Allò dels 3 anys, no, ja cada any, no? I et dones compte que, clar, aviam, jo em dedico a fer pel·lícules i et dones compte realment que no estàs com estaves, que t'engreixes més, per exemple, no? Doncs que has de dormir més, que dius, bueno, sortiu, jo ja en tinc prou, no? Jo ja vindré demà al dematí. Exacte, sí, la pel·li s'ha acabat, feu la festa que ja vindré, no? És a dir, et dones compte que et fas gran. I, evidentment, doncs, el sexe arriba a un punt que s'esgota amb alguns trossos i t'has de reinventar una mica, no? Tenim valors una mica de quan tenies 30 anys, aquells valors una mica ja... l'empotrador, no? I això ja... Dius, hòstia, empotrar ja... Jo de l'Ikea, ja, empotro poco, ja. I això ja... Això ha baixat el tema. No vull mirar cap allà, perquè al dir l'empotrar ja no empotro com abans, per allà he sentit alguns esgarips per part de les nostres convidades. Ara sí que miraré. El dir empotrar us ha fet gràcia? No, jo no he rigut, han rigut més per aquí. No, aquí. Per aquest cantó. Ja em toca, no? Jo també. Tu també has rigut, Màrius? Això el mite de l'empotrament, Sí. És un mite també aquest. És un mite, totalment. És una etiqueta que jo crec que vosaltres mateixos necessiteu com per poder donar-vos aquest valor i aquesta importància respecte a... Sí, però ara ja això ja... Però justament... Ja està. No, però està bé, està bé. Però on empotraves? Però no ho dieu. On et deixaven? No, però vull dir, contra la paret, no sé per què jo m'imagino la nevera, contra la nevera. Home, n'és una mica d'això, n'és una mica del fet de que cada mes de mascle encara contra la paret, allò, contra vinga, contra... En aquell moment era la revolució, ens feien aquelles pel·lícules contra la rentadora, no? Perquè la meva rentadora ajudava una mica, no? Clar, anava allò i centrifugava tota la vegada. Però jo no sé si m'estàs parlant de pel·lícules o de la teva vida. No, diguéssim, la meva vida, home, també hi ha hagut alguna lavadora pel mig, alguna rentadora, però bàsicament et dones compte que, aviam, hi ha moments que està molt bé, és com la discoteca, no sé si et passa a tu, però ara ja, hòstia, porto 10 minuts i allò, aquella música, ja m'agobia una mica, ja. Jo només pregunto. No, jo dic amb el meu tros, amb el meu tros. Perquè jo, si em parles dels 50, esclar, no ho sé. Clar. Bueno, va, no, tampoc estàs tan lluny. Déu-n'hi-do, Parlo dels 50, però una miqueta, per d'una manera, dels homes que hem tingut una cultura diferent, la cultura als principis del porno, als principis de tot, no és com ara. També hi havia una figura molt de pornostar, per exemple, no com ara. Hi havia figures, eren dones molt pneumàtiques en aquell moment. Els tios estaven en un tercer pla o quart, no eren gaire estrelles. Hi havia un director que era el Russ Meyer, que va ser mític, perquè sortien unes senyores suïsses, però amb uns pits descomunals, i bum, pum. Feia les supervixens. Però tu ja has pres el Viagra? Sí. Però crec que aquest ha estat l'error. Perquè aleshores, quan el prens, el proves, dius, hòstia, ja l'hem cagada. Per què? Perquè aleshores queda una addicció i queda una inseguretat. Llavors, clar, el tema era de dir, hòstia, no vull anar per aquí, no? Llavors, el tema estava en procurar portar un altre tipus de vida sense que et fes falta prendre res i treure els teus propis recursos. Llavors, a partir d'aquí és quan canvis d'àmbits el tema de la vida, el tema de l'esport, el tema també de predisposar-te, vull dir, ja no pots improvisar tant com abans. Aleshores,
el llibre va néixer una mica perquè hi havia molta gent que amb els festivals eròtics em preguntava «I tu què fas? Hòstia, com que he vist això?» I em preguntaven homes d'una edat determinada, no? I vaig veure que realment, per esvair dubtes... Que quan hi arribes... Exactament. Llavors, clar, deia, hòstia, és que clar, això no és un remei que vagi molt bé per cada dia. Dic, home, estaria bé canviar el ritme de vida i que, home, en algun moment determinat potser et fa falta, però sempre preguntar als professionals. Hi ha molta gent que comprava això com si fossin caramels de color blau. Va sortir moltes coses, la Cialis, han sortit moltes coses, no? Home, però clar, això no és... L'Estel volia dir alguna cosa, crec. Sí, volia dir una cosa. Primer, has parlat de... que m'ha fet venir el cap. Has parlat de t'engreixes, no? La relació amb els nostres cossos, quina importància té, i els cànons de bellesa, per les dones i pels homes. I quan parlàveu de l'empotrador, jo celebro que caiguin aquests mites i celebro escoltar-te ara tu dient ostres, és que ja no sóc el que era i tal, i potser veient que hi ha certes etiquetes que les dones ens han fet mal en els rols de gènere, però vosaltres també, perquè vosaltres també sentiu la pressió d'haver de ser el dominador, l'empotrador, no sé, coses que no ens satisfan a nosaltres i que us porten molts mals de caps a vosaltres. Per tant, si us plau, acabem definitivament amb certs estereotips i rols de gènere. Però que passin per dir-ho. Perdona, sí, m'interessa especialment el tema dels cossos. Les dones, moltes vegades, vergonya per no només el porno, la publicitat, tot, com ens han dit que hem d'estar, primes, fibrades, les mateixes marques de roba, però els homes també teniu problemes amb els vostres cossos i si no els teniu tant d'hora com nosaltres, els acabeu tenint. Els acabeu tenint perquè com a societat no acceptem que ens fem vells, que la pell penja. També hi ha publicitat que ens diu com hem d'estar els homes i com ens hem de comportar. Justament, justament. Diu, aquest no cal que es posi colònia. Amb el cos que té, no necessita la colònia aquesta. Però justament vaig contra això. Necessito jo. També reivindico que acabem, perquè els homes també sou esclaus d'això. Les dones molt més, perquè les dones ens hem de depilar, ens hem cremat amb làsers, hem seguit totes les modes. Nosaltres també ens depilem, Correcte, correcte. I també es cremem els làsers. No ho feu saber tant, però molt menys. I segurament us hi sentiu molt menys obligats, per descomptat que les dones. Però en general, alliberem-nos d'aquesta pressió estètica amb els cossos. També et dic una cosa, és a dir, que hi ha persones de diferents edats. És a dir, jo crec que la sexualitat, i això tu com a sexòleg ho saps, també varia amb el temps. Evidentment. És a dir, la intensitat no vol dir que tu no puguis tenir una relació molt plaent. Per què? Perquè potser al cap dels anys la relació és més creativa. I en aquest sentit, depèn una mica, al final, l'òrgan sexual per excel·lència del nostre cervell. Està clar, està clar. I quan més coses li posis, més divertit pot ser. Ara, necessites uns mínims, perquè... Conrad, tu has sigut addicte al sexe en alguna època de la teva vida? Sí. Podries dir que sí? Sí, jo podria dir que sí. Perquè l'Anna Boades ha parlat amb una persona que manifesta que ho ha estat. Ho veiem. Veiem. David, tu tens 50 anys i fa aproximadament 20 anys tu vas tenir un problema d'addicció al sexe que va posar en risc la teva vida. Com comença tot? Jo penso que jo he nascut addicte. Científicament està demostrat que n'hi ha un gen, que és el gen de l'addicció. A la meva família tinc el meu avi, el meu tiet i la meva mare, que han tingut problemes d'addiccions, i jo també. El que passa a les circumstàncies que he viscut a la infància ha propiciat que aquesta addicció avancessi molt de pressa. Jo, la meva droga estrella eren les drogues. Una vegada que ho vaig deixar perquè veia que era un problema per mi, va sortir un altre tipus de sensació i de subidon d'adrenalina, per així dir-ho, i era amb unes conductes sexuals, que per mi són addictives. Al igual que un addicte que necessita un consum té que anar a buscar el camell o el que té que beure té que anar al bar, l'addicció al sexe està per tot arreu i el més fort és que les fantasies les tinc aquí dintre. Però quines eren aquestes fantasies? Quin tipus de trobades eres? Què buscaves? En el Què món gay necessitaves? n'hi ha moltes sales d'orgies, n'hi ha saunes, n'hi ha cruisings. Jo tenia una sèrie de fantasies en la qual cada vegada era més degradant. Jo deia, serà l'última vegada, no ho tornaré a fer. I sapiguent que això em perjudicava, jo no ho podia parar. En quin moment t'adones que ets addicte i que has de posar fi a aquesta addicció i necessites un tractament? Perds una mica la consciència, no la perds del tot, però perds la por i la consciència. Quan jo vaig veure que
Ja em ficava en situacions de risc, que perillava la meva vida, d'estar amb persones que no coneixia. Em vaig donar compte que entrava en compulsió i llavors és quan vaig dir, he de parar, i no podia. Vaig pensar, el dia que coneixem una persona perfecta, mira, això se m'anirà. I és al revés. No ets capaç de ser-li fidel a la persona. Té tanta força que si no tu treballes, si no busques ajuda, fas patir a una persona. I jo, per desgràcia, vaig fer patir a persones. I qui et va ajudar i com et va ajudar? És un grup d'autoajuda que es diu 16 Addictes Anònims, que tenim a Barcelona i a diversos llocs d'Espanya, que ve d'Alcohòlics Anònims, però en lloc de ficar la paraula alcohol, fiquem la paraula 16. I em van ensenyar una sèrie d'herramientes que em van ajudar molt. I acceptar-me tal com soc i intentar ser millor persona. Actualment tens parella? Mira, quan portava 6 mesos en el programa, que era molt poquet, vaig conèixer un francès. Al cap d'un any i mig és quan vaig tenir el primer contacte sexual amb ell. No va ser per tirar coets, fins que un dia vaig sentir realment, vaig disfrutar d'algo preciós, que és disfrutar, rient-me i sentir l'amor d'una persona sexualment. I ara em sento ple d'amor, no només per la meva parella, ple d'amor per la meva mare, per la meva família, per la vida. Realment estem parlant molt de sexe en el decurs de tota la nit i aquest noi ens ha acabat parlant de l'afectivitat, de l'amor, de la part emocional, que diu l'afectivitat em va salvar de l'addicció. És a dir, tot el rato estem parlant de sexe molt desinhibit, perquè també està molt bé fer-ho així, però la part emocional també és important, no? Home, jo crec que una cosa... Jo crec que a l'època del sexe passes de l'efectivitat a l'afectivitat, de la E a la A, no? Jo crec que això amb els anys també passa, i és una mica el que volem posar amb el tema, com comentàvem abans, del llibre, no? És a dir, que has de passar de ser més efectiu a afectiu, i a vegades això es transforma una altra vegada en una altra E, no? Ets efectiu d'una altra manera. De passar de ser mascle alfa a potser ser mascle més beta, diguem-ho així, no? De fet, quan a una persona li pregunten si prefereix sexe, podríem dir atlètic, gaudi pel gaudi, o sexe afectiu, quasi tothom prefereix el sexe amb amor. El problema és que estem en una societat de sexualitat atlètica, hem frivolitzat tant el sexe, que Antonio Gala té una frase genial que podria sintetitzar el problema que tenim actualment. Diu, la nostra societat dona moltes facilitats per fer l'amor, però poques per enamorar-nos. Aquest és el problema. Carla, has fet el gest de voler intervenir. Trobo que al final, sexe per sexe, una nit esbojarrada tothom l'hem tinguda, no? Però al final no sustenta amb res més. És a dir, al final, un mateix es dona més plaer. Llavors, quan hi ha amor, hi ha implícitament unes altres coses. L'únic que discrepo és un altre cop amb aquests rols del macho alfa passes a no sé què. El beta. El beta, exacte. Perquè arriba un punt que amb aquest beta, tot i vosaltres sentir-vos així, de vegades doneu una passa més i feu un canvi de dona i en comptes de buscar aquest amor, aquesta complicitat i aquesta evolució sexual amb una parella que us acompanya, busqueu algú més jove. No sempre. Però moltes vegades aquest rol jo no l'acabo de veure així. Mira, de fet, els homes passem, quan som joves, de no saber a quan som iaios a no poder. I entre el no saber i no poder passen 40 o 50 anys. Sí, volant. Passen volant. Ja està. Perquè no vull espantar-te, però als 50 no s'acaba, eh? O sigui, no et pararàs aquí als 50. Va pitjor, vols dir? Sí. És a dir, jo, fins que no es descobreixi la fórmula, crec que pots arribar als 60. Home, sí, tant. I molt bé. No ho comprendràs. M'ho han dit a mi. I molt bé. Home, jo crec que part, diguéssim, de l'encant de la vida és saber envellir. I està molt malament quan la gent es vol quedar clavat al rotllo Camilo VI, no? Me quedo con los 34. Jo crec que això hem d'anar al tanto a no caure i ser una mica allò, una caricatura d'un mateix. Tenim a l'Anna novament amb un nou convidat. Sí. Bona nit, Pablo. Benvingut. Bona nit. Com estàs? Bé. No sé, estàs sentint tot això i no sé si a tu t'interessa especialment o no. I ho dic perquè tu et consideres una persona asexual. Què vol dir exactament? Asexual és no sentir atracció sexual. Això cal matitzar-ho una mica. És a dir, les persones sexuals sí que ens podem enamorar, sí que
podem tenir interès en el sexe, vull dir que tot això que estan explicant realment m'estava interessant. Sí? Perfecte, em quedo més tranquil·la, Però bé, és senzillament que l'objecte del desig no són altres persones, és una orientació sexual on l'orientació és cap a ningú. Està bé que facis aquest matís. Tu com ho vas descobrir, com t'adones? Perquè entenc que probablement has tingut experiències sexuals i has pogut decidir què t'agradava i què no, no? O com ha anat, això? Sí, jo crec que ho comences a notar. Abans de tenir relacions sexuals amb altres persones, te n'adones que no t'estàs fixant en ningú. Igualment, sí que hi ha un interès pel sexe, és a dir, hi ha un interès pel propi cos, per tot això, i llavors la paraula sexual no és de les més intuïtives, encara que te la trobis. Pots dir, doncs aquesta etiqueta segurament no és per mi, perquè sexualitat tinc, i asexual sona com contrari a això. Però això, te n'adones que hi ha alguna cosa que està fallant, que és com aquest interès, aquesta atracció sexual, concretament, més de tipus eròtic, no de tipus romàntic, diguem-ne. I vas com xocant, vas trobant com petits xocs a nivell social, amb les amistats, amb la família, perquè hi ha unes expectatives que no estàs acomplint. Estan esperant que mostris un interès, o que de sobte apareguis amb la parella a casa, i això no passa. I comencen a preguntar-te que per què amagues o per què et talles, i no estaves en res d'això. Jo no m'estava tallant, no estava amagant res, era senzillament que m'estava faltant aquesta part, aquest impuls més d'anar a buscar sexe amb algú. I et va costar assumir-ho, posar-hi nom, dir-ho públicament? Com ho vas portar, això, psicològicament? Doncs un cop descobrim l'etiqueta, la gent acostuma a trigar a la gent sexual uns mesos, un any. A mi em va costar uns mesos. Llavors vaig trobar fòrums a internet on hi havia gent asexual, vaig estar compartint experiències, 100% la meva vida. I la gent asexual es masturba, per exemple, o no té interès, tampoc? La majoria de gent asexual es masturba, igual que es masturba gent d'altres orientacions. I poden tenir relacions de parella? Poden o volen, o tenen interès, vull dir, saps? Sí, doncs si existeixen les comunitats asexuals, sobretot és perquè la gent asexual busca parella. Llavors hi ha molta gent que busca que sigui parella sexual per una mica estalviar-se tots els dubtes que podrien sorgir en com gestionar el sexe a la parella, però hi ha gent asexual que està en parelles que no són asexuals. I creus que avui en dia donem massa importància al sexe? A mi em costa dir a la gent si li està donant massa importància a una cosa o a una altra. Jo soc de deixar fer i que em deixin fer. Per tant, no m'agradaria entrar-hi. Sí que jo intento evitar contextos excessivament sexualitzats, com a decisió personal, perquè m'hi sento menys còmode. Xavi, no sé si estàs mirant bocabadat, perquè suposo que... No, jo estic bocabadat en el sentit que penso que ja ho hauràs fet. És a dir, tot d'una dius, home, aquesta inactivitat sexual, aquesta falta de desig, que no sigui falta d'una vitamina o d'un reforç o d'un... M'explico el que et vull dir? Sí, t'expliques. Que tingui un origen purament mèdic. Sí, i de fet hi ha persones sexuals que han intentat hormonar-les o vitaminar-les o de tot. El que passa és que primer de tot el desig sí que acostuma a ser-hi. Sí que hi ha unes ganes de tenir sexe que s'acostuma a canalitzar, com comentàvem, a través de la masturbació, o fins i tot tenim sexe amb altres persones. No és un tema de no desig, sinó d'orientació d'aquest desig. I justament la que segurament és la principal problemàtica per les persones sexuals és que hi ha una patologització de la seva realitat. Donat que és una realitat molt poc coneguda, és molt fàcil que un coach sexual, una persona amb poca formació, o fins i tot gent amb més formació però amb poca sensibilitat cap a la diversitat sexual i de gènere, i faci aquesta patologització, culpi a la persona de no curar-se, d'intentar fer una teràpia de conversió i que no funcioni... No, naturalment, no. És que, esclar, això de cap manera. És a dir, i la meva pregunta realment és molt, diríem, des de la falta de documentació. No dic que se t'hagi de medicar, dic que no fos, en ocasions, una falta d'alguna vitamina, d'algun reforç, per dir, no m'atrau ningú. O sigui, a tu no t'atrau mai ningú. Què vol dir que no m'atragui ningú? A mi m'atrau la gent, però... Però no sexualment. Exacte. No sexualment. I t'has enamorat d'algú? Sí. Però no sexualment.
Què vol dir enamorar-se sexualment? No, que dic que no, home, enamorar-se, et pots enamorar i també tenir desig sexual per aquella persona de la que t'enamores. Sí, podria ser. I també pot ser que no. Que no. Que no sigui així. Puc fer una pregunta? Què? Sí, sí. Una pregunta? Sí, sí. Tens fantasies? No acostumo a tenir-ne. És a dir, de vegades sí que puc generar-les. Però com que no m'és necessari, ho tinc més desvinculat. Saps què passa? Que la sexualitat està poc definida, poc estudiada i poc tipificada. Des d'un punt de vista de l'atracció cap a un altre subjecte eròtic, que és com s'hauria de tipificar la sexualitat, perquè la variant que dius tu de l'autoerotisme o l'automasturbació no es pot considerar ser asexual. L'asexual és el que està poc interessat per la sexualitat i que sempre té a veure amb el cas de l'home que té una testosterona baixa. Quan la testosterona baixa no tens desig, però també hi ha un altre factor, que és el subjecte eròtic. La persona té desig perquè té testosterona, base orgànica, i té un subjecte eròtic estimulant. Per això diuen que el millor afrodisíac és estar enamorat. Clar, si tu no tens subjecte eròtic i tens autoerotisme, més que asexualitat podríem parlar d'alexatímia, de manca de sentiments cap a un subjecte amorós. Per això dic que és un tema que crida molt l'atenció, però que hem d'aprofundir per no confondre conceptes ni fer lectures, com dius tu, patologitzants, però tampoc frivolitzants. No, clar, naturalment. Carla, què hi dius? No, que per un moment m'he sentit bastant identificada i he dit, estic descobrint una part de mi mateixa que he tingut moments bastant asexuals a la meva vida. Vale, perquè tens altres prioritats vitals, perquè tens estrès, perquè no tens un subjecte eròtic interessant. No, aquest sí, aviam si ara tindré problemes. Una de les motivacions bàsiques de les fases asexuals és la saturació. O sigui, les persones que porten durant un temps una activitat sexual molt intensa i de cop i volta perden el desig. I com jo els dic a les persones que pateixen aquesta problemàtica, no és que de cop i volta has perdut el desig, sinó que t'has passat de cops i voltes. De voltes, no? I quan tu t'has saturat de sexe, durant un temps, l'homeostasi sexual fa que et desinteressis de la sexualitat, fins que et recuperes per via d'estalvi sexual. Mira, això seria la característica sexual. Sí, aviam, ens vol dir alguna cosa, sí. Sí, no... És a dir, la sexualitat és una cosa que, com bé diu, a Espanya no està gaire estudiada. Hem d'anar al Canadà a buscar els estudis de Brotto i de Yule, on s'ha fet més. No van gaire per on està dient. És a dir, jo mateix acabo de dir que m'he enamorat. Per tant, el fet no és tant de si hi ha un subjecte de desig o no. Jo ara estic bastant enamorat, però no sé si correspost. Bé. Exacte. M'encanta perquè ho expliques amb un somriure. Ara. En aquest moment? A dia d'avui. A dia d'avui. Aquí. No que s'ha enamorat aquí en aquest plató. D'acord. Podria ser. Que ens hem perdut el fil, no, ara? Sí. Al Canadà. Al Canadà. Canadà, exacte. Llavors, el que estàvem comentant, que realment les persones asexuals ens podem enamorar i hi ha una... Podem diferenciar, perquè jo esperava que vingués algú substantivista des de la sexologia i li he comentat a la Martina González Veiga, que és una sexòloga referent en sexualitat a Espanya, com explicar-li a algú com diferenciar l'atracció sexual eròtica de l'atracció sexual romàntica, que és el punt que estic intentant diferenciar, que és important per les persones asexuals. M'estan fent gestos des d'allà. És un gran repte, és un gran repte. És que és el matís, no? A mi em sembla molt interessant, primer, escoltar el respecte, que hem parlat molt de sexe i per mi el sexe va absolutament lligat al respecte i crec que és una paraula i un concepte que l'hem parlat poc. I el que deies de la sexualitat o quan no hi ha sexualitat, com es conforma la parella, perquè també hem parlat molt del sexe relacionat amb les parelles de dos. No hem dit res dels nous models, que en realitat de nous no en tenen res, de persones que decideixen viure 3 persones perquè s'estimen o s'han enamorat amb sexe o no, del poliamor tampoc n'hem parlat, i
i que moltes vegades quan parles de sortir del model tradicional d'home i dona heterosexual vivint en parella, que és el majoritari, la gent et diu, bueno, el món hippie tot va fracassar, tota la resta no anirà bé, té molts problemes, però és que jo penso que vivim d'una manera molt hipòcrita, tots i totes plegades, les relacions heterosexuals de parella. Per què tan hipòcrita? Què vol dir? Hipòcrita vol dir actor. Hipòcrita, per mi vol dir que no som 100% sincers amb nosaltres mateixos i amb les parelles i que parlem d'altres models relacionals assenyalant tots els defectes que tenen i no ens adonem que el model que perpetrem també en té molts, no? Doncs gràcies a Pablo Ruiz. Ortiz. Ah, aquí tinc Ruiz. Picasso. Que és el Picasso, efectivament. Bé, doncs Pablo Ortiz. D'acord. Enamora't de Picasso. D'acord. Gràcies per haver estat amb nosaltres. Gràcies a Conrad Son. Gràcies. A vosaltres. Molt amable i que el llibre, quan acabi, sigui un èxit i ens el portes. I, Ana Boades, no pares. No, ja saps, cada programa és un repte. No para. És a dir, cada generació és cada generació. Jo ja estic, diguem-ne, en una edat provecta, però ella ha estat amb una senyora que sap molt de sexe. Sí, hola, bon dia. Jo sóc la senyora Rius per servir-lo. Ja ha sentit a parlar de mi. Bueno, això està molt bé. Si el dia que vulgui vindre serà vostè que m'ha de trucar, donant-me la idea de la noia que vol conèixer. I si jo tinc la persona més adequada al que vostè vol, li presentaré. Que sàpiga que l'edat de les nostres senyoretes són sempre a partir de 30 a 35 anys. Les meves noies caminen, no gategen. Hola, Lídia. Què tal? Com prefereix que m'adreci a vostè? Com a madame, senyora de moral distreta, senyora que fa homes... Jo sempre he considerat que sóc una senyora de moral distreta, però a més que he fet senyors, perquè la paraula aquesta, com dic, tan lletja no la pronuncio quasi mai, que és de prostitució, però a mi la paraula aquesta no la trobo bé. Quin és el perfil de client que es posa en contacte amb vostè? Jo crec que el senyor que ens truca és perquè crec que ens necessita, perquè tothom necessitem d'algú, això per descomptat. Hi ha dues paraules que fa que un senyor vingui a casa meva o no. Sí, la paraula, per exemple, si un senyor em diu un servei, penso, ui, un servei al fons de la dreta com els lavabos, no faig un servei, penso. Si em diu una relació, m'agrada més. Jo tinc un senyor que sempre m'ha donat les gràcies d'haver vingut a casa meva, perquè estima la seva parella i s'hi troba bé, però el tema del sexe no el porten bé. I llavors, conèixer-nos a casa nostra, li ha donat l'oportunitat de seguir amb ella perquè s'estimen, sense tindre que complicar-se la vida, doncs buscant-se un ligue d'aquests que de poc afavoreixen. Jo crec que gràcies a nosaltres moltes parelles han seguit molt bé. Això no hi càpiga dubte. O sigui, vostè ha salvat a moltes parelles. N'estic segura, sí. Perquè jo penso que a casa es menja bé, però de quan en quan s'ha d'anar al restaurant. Llavors... O sigui, que els homes que venen aquí és per necessitat i no per cometre una infidelitat. Bueno, jo crec que el que necessiten és compartir una conversació, una amistat. Les meves senyores tenen un do que saben distreure amb un senyor. La base important de fer senyors és saber distreure amb un home. Si tens aquest do, seràs una senyora de moral distreta i ho faràs bé. Aquest telèfon normalment no para de sonar. Ara sé que l'ha desconnectat una mica per fer l'entrevista, però moltes hores al dia. Vostè quants dies a la setmana treballa i quantes hores al dia? Jo durant molts anys he treballat tots els dies de la setmana. Dissabtes, diumenges, menys el dia de Nadal i Sant Esteve per un problema religiós, però he treballat molt, sempre. De les 9 del matí fins a les 8 de la tarda, això sí. Encara és una bona hora. Després, a la nit, els senyors poder ja vindrien d'una altra manera, ja han begut 2 cerveses, no és que estic en contra de les begudes, però crec que influeix molt l'estat d'ànim, no? I després perquè també tenim una gran sort, que el nostre sempre és una cita cegues. Un senyor que ve a casa meva només veu amb una senyoreta. I sempre és la mateixa, si ha de repetir? Bueno, el senyor li pregunta com li agrada la senyoreta, si la vol alta, prima o mitjana o de quina edat, perquè l'edat de les nostres senyoretes totes es comencen a partir de 30 o 35 anys, que és quan crec que una noia sap una mica el que fa i per què ho fa. Això és important, perquè a vegades la joventut pensa en coses i no m'interessa la gent jove. Creu que s'hauria de regular la prostitució? Jo crec que si l'haguessin legalitzada, potser moltes senyores que s'hi dediquen no tindrà tanta sort i tindrà que pagar i ser que d'allò ho deixarien de fer. I potser és una pena que no s'hagi legalitzat, perquè potser
tota aquesta gent que s'han aprofitat de les noies i de totes aquestes, poder tindrien una mica de temor que els hi passaria alguna cosa, perquè les coses no només s'han d'autoritzar, jo crec que s'han de legalitzar, i desafortunadament amb aquesta feina això és una disbauxa. A mi una vegada em van dir, tu, Lídia, ets la millor. Dic, no, jo no sóc la millor, jo sóc diferent. Aquest és l'èxit. Aquest és l'èxit, des del seu punt de vista. Algun comentari per part d'algú dels que tenim aquí davant? Jo la vaig conèixer. Sí? És un personatge que té tota una història per explicar i un agraïment especial perquè ella posava uns anuncis a La Vanguardia, petit anunci, i era senyora Rius. Sí, s'ha vist aquí fa un moment. O sigui, en fi. Més enllà d'això, home, estem parlant de, jo crec, d'una Barcelona periclitada. Jo crec que hi havia un moment... Però és cert el que diu, que va salvar matrimonis perquè la frustració sexual de molts homes amb la seva parella, ella els compensava. Per això, fixa't que la prostitució, ella la neteja, la blanqueja i diu, fer senyors. Però us dic una cosa. Fer senyors. Té tres pisos, i el telèfon no para de sonar, Està periclitada en quant a personatges de Hollywood, si tu vols, en quant a llegenda, però l'activitat és a tot i plena, És el segon ofici més antic del món. Sí, però ara deies... No sé per què es diu això. Sí, perquè va ser el segon ofici. El primer va ser la subsistència i després canviar sexe per subsistència. Per això és el segon ofici. Molta gent diu que és el primer ofici, però no és el primer ofici del món, sinó el segon. D'un punt de vista antropològic, primer vam buscar manera de gaudir de la subsistència. De recol·lectar i després guanyar. I què fem amb la prostitució? S'ha de legalitzar, com diuen alguns, com en alguns països, com Holanda, Alemanya, Suïssa, Àustria... Que la prostitució no és un ofici. O no? Jo crec que no és un ofici. No és un ofici. No és un ofici. I no hi ha ningú que vocacionalment vulgui ser prostituta o prostituto. Una minoria, una minoria. Jo seria partidari de prohibir-ho. A mi no em fa cap goig que, diguem, el gran país de la prostitució segurament a Europa sigui Espanya. Jo crec que això porta molt poca cosa, no? I, a més, em sembla que és un ofici degradant. Jo aquí tinc un dilema ètic. Èticament, la trobo inacceptable. Però, per altra banda, veiem que existeix i que hi ha una necessitat. Per tant, aquesta realitat s'hauria de regular. Regular no és legalitzar. I l'altra s'hauria de procurar protegir a les que de manera voluntària, aquest és l'altre gran problema. Per això dic, tinc tantes coses en contra i tan poques a favor que la veritat és que no em pronuncio. Estel. Sí, jo amb el que deia abans em sembla el gran tòpic de la hipocresia, del qual us parlava fa un moment, no? De la senyora Rius deia, m'ha salvat matrimonis. Sí, però tot això va a la vida secreta de les persones i que no ens enganxi i que... Bueno, em sembla... Sobre la prostitució, com a feminista que em considero, sabeu que el feminisme està com dividit en opinió amb això, i jo no sé què em penso. És un tema... No he conegut mai cap prostituta, ni de manera pròxima, no. M'agradaria com poder-ne parlar i és un tema que no el tinc clar. Jo crec que hi ha una part... Però a mi em sembla memorable algú que digui, de tant en tant, no tinc clar què penso, no tinc una opinió clara sobre una qüestió. Sembla molt saludable, Sí, totalment, perquè em sembla un tema complex, m'agradaria escoltar veus que no he escoltat, sí que he llegit Virginie Despentes parlar sobre aquest tema, però no ho tinc clar, no tinc prou informació. Jo ho entenc, i jo crec que a tots ens ha costat trencar amb aquest gel, perquè el fil, o sigui, està tot al límit, és complicat, no?, acabar de poder decidir. Però jo vaig poder fer un reportatge, vaig poder parlar amb gent que s'hi dedicava a la prostitució. Hi havia de tot. Hi havia gent que per convicció, perquè podia ser lliure del seu propi cos i com a tal feia el que volia i per tant em semblava bé. Llavors, aquesta part de la regulació em sembla bé per no entrar dins de les màfies i tot el que genera, perquè és un negoci i com a negoci continuarà. Això és evident, però com a filosofia... Com a ètica, clar. No, correcte, però vull dir, jo a vegades, com a Estel, em pregunto, ara vaig a un nivell filosòfic alt, el que jo vull a la vida,
fins a quin punt sé que ho vull de veritat i com de lliure està dels condicionants socials. Això m'ho pregunto en moltes coses a la vida, Aleshores, com una prostituta sap que realment vol allò sense deixant d'anar absolutament i net de qualsevol condicionant històric, sociològic, etc. És que n'hi ha de tantes classes socials i de tantes tipologies. Hi ha molt debat per mi. Hi ha una prostitució que està en contacte directe amb activitats delictives i n'hi ha d'hiperluxe que no, en fi, etc. I de clients n'hi ha que busquen prostitució, sexe directament, i també hi ha molta gent sola que busca companyia. Però, escolta, avui, afortunadament, hi ha mitjans per la gent, té altres mitjans per relacionar-se. És a dir, que tinguis que pagar una persona per mantenir una relació em sembla poc edificant. Carla Lledó, Màrius Carol, Estel Soler, Antònia Bolinxes, gràcies per haver estat amb nosaltres. Gràcies a l'Anna Boades. Gràcies a tots vosaltres. I si ningú ho evita, dijous que ve tornarem a ser aquí a Obrim Fil. Fins aleshores. Gràcies.